Continuem amb més clar i ras. Estàvem analitzant en la primera part d'aquest espai que profunditza en l'actualitat el patrimoni industrial d'Alcoi en relació a temes com el turisme, no l'industrial, sinó hem analitzat el patrimoni en general, però amb una manca que, si han estat atents als informatius d'aquesta casa al llarg, especialment de la setmana passada, amb aquestes activitats que s'han dut a terme en torn a la fira modernista de la ciutat d'Alcoi, amb les jornades de recuperació del patrimoni industrial, una de les principals conclusions que es traien els organitzadors era que el patrimoni residencial modernista de la ciutat d'Alcoi sí s'ha conservat al llarg del temps, però hi ha una manca important en quant al patrimoni industrial que ja s'ha tractat més o menys així en aquesta primera part del clar i ras. Jo no sé si els tres coincidiu en aquesta realitat, imagine que sí, no, perquè bàsicament només fa falta veure els indrets industrials de la ciutat d'Alcoi per adonar-se compte de que lògicament l'estat de conservació no és el mateix, Isaac. Sí, és cert que... Si coincidiu amb aquesta conclusió que es va extraure i per què? És evident que els edificis residencials modernistes estan en la ciutat, estan més pròxims, sempre han tingut una conservació inevitable. Però l'arquitectura industrial, precisament per la seva concepció, que era prop del riu, prop d'aquests salts d'aigua, doncs està a les afores, i això ha sigut una desavantatge que no ha tingut aquesta ser tan prioritari el rehabilitar-ho i el reconstruir-ho. Me'n recordava, perquè crec que es van conèixer fa quasi 10 anys, en l'aplec de Banyeres, que parlava d'això, de l'arquitectura industrial, de la recuperació del patrimoni industrial de les comarques centrals. I van fer reflexions interessants perquè, recopilant, jo sempre he tingut una vinculació especial en l'arquitectura rústica, en l'arquitectura industrial, i el projecte final de carrera, que me'l va dirigir Vicent Vidal, va ser sobre el Parc Cultural dels Molins, en Banyeres, i ahir proposàvem, doncs, conservant únicament d'una forma molt respectuosa, però sí que fer un parc cultural molt ambiciós, però, a més, per un costat no massa car. Però ha passat el temps i s'han conservat les teulades, però no ha tingut aquesta espenta per a fer tota aquesta ambició. I fa 10 anys parlaven de que el que fora, però no s'ha deixat caure les coses. I val la pena reconèixer el que tenim i fer un recorregut interior, fer una visita turística a unes runes arqueològiques que podríem tindre en el cap, com si ja parlem de runes com en Pompeia o altre tipus d'arqueologia industrial. Val? Però, clar, en certes localitzacions que ja estan molt allunyades i que no tenen i s'espenta de poder utilitzar un equipament o poder-les utilitzar per alguna part de la ciutat. Era aquestes reflexions i, clar, han passat 10 anys i no ha canviat res. Ha coincidit la crisi, prioritats de la forma d'invertir, són coses comprensibles. Què passa? Que quan parlem de l'arquitectura industrial, un arquitecte, si ha de plantejar-se què fer, doncs és com un metge, que aquest paral·lelisme és molt... veure com podem salvar-lo, com podem diagnosticar des de diferents punts de vista. Aquesta part tan clara que és constructiva, això és molt senzill fer aquesta recuperació del malalt, val? Però ja de l'ús és més complex i hi ha moltes opinions, moltes variants i hi ha molts factors que no és fàcil de tindre-los controlats. Quan més a les afores, evidentment, més difícil de conservar. Parlant concretament ja d'Alcoi, doncs tenim patrimoni industrial que s'ha recuperat d'una forma fabulosa, com és la universitat, que ara ha tingut un premi, i és una forma de conservar-lo, però es pot posar igual en valor que altre patrimoni industrial. També parlant ja en concret l'illa de Rodes, en el que vaig guanyar el primer premi del concurs i he participat en el pla director i en el projecte de les obres de manteniment i conservació que estan fent-se en l'actualitat. Quan es van posar, perquè Gabriel també va participar en aquest estudi històric, quan
vam arribar a valorar i a posar en valor i les fàbriques velles, es vam sorprendre de la quantitat d'arquitectes que havien participat. Estem parlant dels 5 estrelles d'Alcoi. Ahir estava, hi havia una arquitectura que, clar, no estar a les afores, estar prop de la ciutat, doncs, tenia un interès impressionant. I, de fet, el que és increïble és que han passat els anys d'abandó i les façanes tenen una silleria impecable. Avui en dia construïsses una cosa i en 20 anys, si no la cuides, la tens derruïda. Això també té a veure un poc també el respecte, no? Suposo, de la població cap a aquests elements. I també en que eren arquitectes en majúscules. Ahir va participar Vicent Pasqual i va fer uns edificis que estan molt, molt ben conservats i tenen un... són increïbles. Des de llavors, el que estàs dient, la gent els ha respectat i els vol, i parles amb la gent del barri i quan s'ha fet alguna enquesta o s'ha consultat i així què faries i tal, és com se li il·lumina la cara, perquè i ara quan s'acaben les obres de manteniment i estiga realment això posat en valor, la gent ho veurà i serà increïble el poder veure com s'ha pogut arribar a tornar en valor i aquestes coses. Inclús hi ha un sòtan que quan es traga realment i es posa en valor, doncs serà una gran sorpresa, perquè té una qualitat i una posada en valor impressionant. Però sí que coincideixes en aquesta conclusió que es va extraure de les jornades per part dels organitzadors, no? Que tal volta l'estat no és l'idoni en quant a la conservació del patrimoni industrial en relació al patrimoni residencial. Sí, clar. A veure, una nau industrial també, si s'ha abandonat és perquè l'empresa ha fallat, són molts problemes. Això és una complexitat a vegades de que són particulars i no pot intervindre, són moltes coses. De llavors no s'ha conservat com es podria haver conservat, sobretot aquestes naus que estan a les afores i no solament al Coll, tenim tota la comarca plena d'aquest patrimoni. Però, clar, per a una ciutat no és prioritari igual en certs moments actuar... ara sí que està posant-se en valor i ara sí que està veient-se que ja no és una antiga fàbrica, és una qualitat arquitectònica i sobretot un record, perquè també, pel que dius de la casa de Segrelles, el turisme també vol un turisme de deveres, vol un turisme autèntic i d'experiències, on puguis anar i puguis reconèixer d'una fàbrica industrial la pedra antiga, el riu i com estan els salts d'aigua, aquest aroma, això és el que està funcionant molt bé per al turisme. No volem anar a veure un PortAventura que és tot fals i tot de cartopedra, no, volem veure les pedres autèntiques i imaginar-nos com vivien allí, perquè veient fotos antigues es dones compte de les condicions de la gent quan vivia allà, com treballaven els xiquets, com treballaven, per exemple, en fotos de la fàbrica de rodes, com la fundició, estaven allà caent tot el ferro fundit i sense ningú mitjà de seguretat, i m'imagino la gent treballant allà en agost i seria l'infern. Tot això, arribar a conèixer el lloc i els llocs propis són interessants i podríem parlar de diferents usos, de diferents opcions, perquè això és un ventall de possibilitats que cada un té la seva opinió. Però, de sobte, el poder recuperar-lo d'alguna forma per a poder tindre aquesta possibilitat turística, perquè això és el camí quan abans es faci millor. Enrique, què penses respecte a aquestes conclusions que es van extraure de la conservació? Estic completament d'acord. A més, vaig veure l'entrevista que li vau fer a Javier... L'home, efectivament. Jo no recordo el cognom perquè és d'origen francès. Sí, sí, és d'origen francès, però jo l'estimaria ja. I, de fet, vull trencar una llança per l'associació d'Alcoi Industrial, estem ahí. I estem ahí no tant que sí, també per pressionar l'administració en el bon sentit de grup de pressió, sinó per recuperar algo que per mi és molt important a tots els nivells, que és la societat civil. És a dir, així, democràcia portava molt...
moltes coses bones d'Espanya, des de fa 40 anys, i encara celebrem la Constitució i tota la transició, que no m'entraré en això, però jo crec que ha portat una cosa mala. I és que, com veníem d'una època franquista, que ja ens ho solventava tot l'administració, doncs ara hem entrat així i fem eleccions, li donem un xec en blanc, sigui a nivell local o autonòmic o nacional, al polític de turno, i es despreocupem. I tenim que entendre una cosa, que l'administració ni pot ni deu de fer-ho tot. És a dir, hi ha ahí entre la persona, l'individu i l'administració un gap, un buit, que el té complir la societat civil. Entonces, hi ha un paper, antes parlàvem del nivell cultural i de les persones, anem a veure, perquè els empresaris, els nostres avis empresaris, aquesta riquella la feren als edificis que ara admirem i estem orgullosos, és que l'aplicaven també a les fàbriques. Ferrandis i Carbonell són uns dissenyors de Vicent Pasqual i els arquitectes que algú es diria que volien aquest tipus de façana, que la feren una barraca per clavar la gent. Això s'ha perdut. Jo, no sé si em corregiu, però crec que l'únic que ho va intentar farà 40 anys va ser Paco Jover, en la seva fàbrica de Can Nova, l'Eixida del Coll, que va agarrar Manolo Vidal i li va dir que volia fer una fàbrica significativa. Què passa? Que ja no és de l'època modernista, està feta en tecnologia i un plantejament nou i, bueno, però està allí. I després, pues, les empreses, bé perquè no generen tants diners, bé perquè entrem, jo tinc treballat, el COI entra en crisi 70-80 i encara quasi com hem eixit d'ella, del model de manufactura intensiva en mà d'obra, que era absolutament insostenible, però hi tinc jo publicacions en el sentit de que allò era la crònica d'una mort anunciada per tot el que va passar, però hi ha que recuperar això. La societat civil, el COI industrial vol ser societat civil, i per una part no volem substituir a l'administració, ni volem, ni podem, ni devem, però sí que hi ha que apoyar-la, ajudar-la, en el millor sentit, en el sentit de discutir si ens ho permetixen en positiu, no barallar-se, sinó, escolta, has pensat en això i tal, ja ens acaben de contestar un plec de 7 o 8 pàgines que sobre el projecte del Molinar vam enviar el grup de treball i, bueno, i està raonat i està molt bé, xapó, ahí està, i de més. Però el que sí que volem fer és espentar uns tipus de projectes que tindran que tindre el vistiplau de l'administració, però que no van a dependre de l'administració, que siguin d'índole privat. Ara, fa 10 dies o 15 dies, acabem de tindre un magnífic exemple, que és la reconstrucció que ha fet una parella, són dos, no?, socis de Timoteo, la casa de Timoteo. Jo crec que xapó, és el tipus de model o de projecte que estic dient que devem facilitar. I en tenim diversos ja entre mans, tenim diversos entre mans, que esperem que en un parell de mesos pues, acabem de tancar, amb l'ajuda de l'administració i de més, i ja tindrem l'oportunitat de vindre a explicar-vos que ho conegueu, unes jornades on volem treballar aquests temes i, a més, posar els exemples damunt la taula. I n'hi ha 5 o 6 molt interessants. Clar que l'administració tindrà que donar pues, el vistiplau o tindrà que posar les condicions que siguin, perquè al final tot necessita llicències d'apertura i tal. Entre altres coses, jo no sé si es referia a Gavi quan ho ha comentat, un dels problemes que tenen els centres i la rehabilitació de centres de les ciutats són les normes urbanístiques. És que són absolutament inaplicables a un sòtano. L'exemple del túnel que acaba de tancar, estamos en ello todavía, no ho sé, no em tira la toalla. El Coll Industrial ha intentat veure si allò pot tindre algun viso de continuïtat i ahir mateix vam fer una gestió encara, a veure com resulta. Però és que, clar, obrir en el centre del Coll un establiment productiu, encara que sigui d'una panaderia, en les condicions que té l'obrador del túnel, no és possible. És inviable.
Està, perquè estava, històricament, però tu ara l'obres de nou i un dels problemes que pot haver, i tots els rasquem les vestidures, és qui li dona llicència d'apertura a que allí es facin els pastels que venien fent-se. Per què? Perquè les normes són tan restrictives que no pot ser. Allí, per lo menos volem posar-ho damunt la taula. No sé si us referies un poc a això antes, quan dius la rehabilitació de Sant Francesc. Que, és que pot passar un mes. Al final... El carrer de Sant Francesc pot ser un magnífic puesto de diverses idees que hi ha hagut, comercials, lúdiques i de més. Però què passa quan agarrem el llibret i apliquem el llibret de les comparses el demà? Entonces, clar, des d'un esforç de l'administració, fent a lo millor unes normes específiques a explicar en els centres de la ciutat, i no sols parlen al coll, perquè tinc entès que parlen, passa en altres ciutats, hasta això pot ser molt important. Una altra faceta que voldria posar i que estem propiciant des de l'això, i tornem a l'exemple de les cases de les claus. És de veres que la tipologia del coll, la toponia noia de ciutat, estava molt marcada per aquestes ciutats i que era inviable a un nivell d'exigència de qualitat moderna viure allí. Això em recorda que molta gent seguís el coll i s'enfona. Perdona, insistís i aprofita per dir-ho ara. En tota la història del coll, mai, el nivell i la qualitat de vida dels alcoians ha sigut tan alt com és en aquest moment. No s'enganyem, ni en riquea ni en d'altres objectius, això, perquè les condicions de vida eren molt dures i molt penoses. El de veres que en aquell moment es generava molta més riquea i el coll estava en el top 10 de les ciutats més riques d'Espanya. Avui no està, però bueno, vale, això per això sempre és relativista. Però des del punt de vista de com es viu de bé en el coll, mai s'ha viscut tan bé com ara. Entre altres coses, en altres objectius de línia, que algú no se'ls creu i quan ho dius, tenim la renta per càpita més gran de la província d'Alacant, 20 o 30 euros per darrere d'Alacant i per damunt d'Elxos, Benidorm i moltes ciutats molt més conegudes. Bé, tornem al tema. Per mi l'exemple de les cases de claus és molt important. Primer, documentar-les bé, que hi ha mitges avui en dia. Antes només hi havia fotos i planos i tot el que treballen els historiadors i d'arquitectes, però aquesta documentació existeix i el coll crec que la té prou bona. Gavi està fent una llavor magnífica replegant tot el que pot per d'això. A partir d'aquestes dades, avui tenim algo que ens porta avui així, que es diu TIC, Tecnologies d'Informació i Comunicacions. Nosaltres volem treballar molt la reconstrucció, la gravació i el registre digital de lo que ja fem-se, i aprofite per felicitar a l'Arxiu Municipal d'Alcoi, perquè el projecte de digitalització és tot un èxit, en centenars de mil de visites, només en que porta 6 o 8 mesos màxim. Vídia, sí. Albert, és una barbaritat, això és un bon exemple. I a més, és un exemple que té que transcendir d'Alcoi, perquè venen de tot el món a veure-ho. És que tenim que tornar a posar Alcoi en el mapa, que diem antes. I entonces aprofitar això, perquè si és materialment inviable, impossible, econòmica i per qüestions de salubritat i de qualitat de vida, viure en les cases eixes antigues, sí que es pot reproduir virtualment eixes cases i tindre una documentació a posar-la a l'abast de tot perquè la coneguen des dels nostres xavals ara que estan en el col·le, de com vivien els seus avis, en cases i tots els problemes que tenia, des de simplement anar a l'excusat en un forat que estava a la part de baix. I el compartia tota la casa, fins a aquests temes. Per cert, tindrem una conferència també pronta d'aquest tema, perquè hi ha un soci del COI que està treballant-ho. Dona la ponència en un congrés en Saragossa ara el dia 3 d'octubre i farà després la conferència d'ací, que és Jordi Domènech, que també el coneixeu, que està treballant aquests temes. Hi ha bastant gent treballant això i les línies és documentar, recuperar i que la gent veja el que val un peine, que és la qüestió. Entonces, hi ha diverses línies de posar en valor, ja el dic, no sol és el material que sí, afortunadament, perquè clar,
els arquitectes, jo és que sóc enginyer, sempre estem discutint el corporativisme, ells parlen d'edificis i nosaltres parlem de màquines. El problema, més que el deterioro dels edificis industrials, és el deterioro de les instal·lacions de maquinària industrial. Que s'hagin perdut aquests embarrats, aquestes rodes que moïen les màquines, aquestes polers, aquestes màquines, aquestes selfatines que diem antes i tot això, això és molt important. I ahí sí que estem, no bajo mínimos, això és un absolutament desastre. Però tenim la gràcia que tant l'Ajuntament com la Universitat es van preocupar que ja han almacenat prou material com per reconstruir-lo, per tornar-lo a muntar i inclús posar-lo en funcionament perquè funcionava. I entonces estamos también en ello. Gabriel, en quant a esa conclusió que es traien en la jornada? Sí, a veure, de forma global, estava jo ara meditant i escoltant a Isaac i a Enrique i de l'any em venia al cap que quan faig alguna presentació d'aquestes diapositives, mires en l'arxiu de l'ordenador i trobes que de l'any 2003 tinc moltes imatges del centre d'Alcoi, actualment, el 2018, la veritat és que s'han recuperat moltíssimes façanes, moltíssimes. Els anys del boom immobiliari va provocar que també molts edificis es rehabilitaren, això és cert, i la Inspecció Tècnica d'Edificis, que era el coco per a més d'un propietari, també ha suposat que moltes façanes es conservaren i es milloraren. Ara, això és una banda. Tema de, en quant a l'arquitectura residencial, es pot parlar globalment de que està millor que l'arquitectura industrial? Hi ha de tot, hi ha de tot. Hi ha arquitectura residencial que seguís estant mal, ve al cap, per exemple, l'edifici que fa cantonada entre el carrer Sant Josep i el carrer Goya. Segur passa per allà el número 26 del carrer Sant Josep. Un edifici que per una fallida de l'empresa promotora s'ha quedat a mig fer, una estrossa, un desastre, i estava catalogat. No? I en aquest punt, clar, quan parlem de la conservació, com contava Enrique, venim d'un sistema un poc, diguem, de tot ho té que fer l'Estat, i mirem que no, que són els particulars, entonces els cicles econòmics condicionen, tot això condiciona, i l'arquitectura residencial està molt vinculada al cicle econòmic. Quan ha vingut una pujada, pues, la gent s'ha animat a comprar cases d'estes d'edificis del centre per a llogar a estudiants, el tema del campus ha sigut importantíssim per a rehabilitar moltes cases, que gràcies a que anaven a llogar-se els habitatges, anaven avant la promoció i rehabilitar-ho. Però quin és el problema? Quan això falla, clar, aquestes cases pots rehabilitar l'interior, la façana, però ja està, es queda ahí un poc parat el tema. En el patrimoni industrial, com comentava Enrique, és molt més complicat. Patrimoni industrial és un patrimoni dispers, molt voluminós en quant a volum constructiu, molt difícil de tractar, en el que, com comentava, les instal·lacions són tan importants com l'obra en si, que quan vaig col·laborar en Isaac i vam fer l'estudi de rodes, després em vaig adonar que la mateixa ubicació de la peça del cubilote, que és on es fundia el ferro, clar, això s'alimentava per un nivell superior. Aleshores, rodes, bueno, allí realment hi ha diversos edificis. Parlem de tota l'illa de rodes, havia que puntualitzar que la foneria de rodes és la part superior, davant de l'Olímpia, però a la part baixa, que mira al carrer Salvador Allende, això és una fundició que va durar molt poquet temps a començaments de segle, que era d'Antonio Botella, que després passa a ser una fàbrica de jute. Ahí veus com la disposició de la nau està lligada a la ubicació d'aquesta peça, que és un cubilot, i a un desnivell. Aleshores, les fàbriques, l'encant que tenen és que darrere d'elles hi ha una raó, que és com distribueixes la maquinària, com distribueixes l'energia, no és una residència. La residència pots reformar la façana, substituir l'interior, fer-lo completament, això s'ha fet en el centre d'Alcoi, en diversos edificis, i ambientalment conserves el major valor patrimonial que podria tindre aquest edifici, que era la façana. Malauradament, sovint també ha passat que s'han destruït interiors, que eren molt interessants, que podien tindre pintures decoratives, que podien tindre tot aquest tema de sofisis, grafitis, tot això que desapareix, o inclús estils de vida, els antics partidors d'àvia que havien en els porxis,
les cordes que tiraves per obrir la porta, tot això també, si algun dia recuperes un museu de com vivia la gent, que es podria fer, doncs es podria recuperar. Però la informació, diguem, és prou bàsica perquè estem parlant de la vida quotidiana, el que era un pastador, un banc, baixet. Clar, jo tot això ho dic perquè quan, com a arqueòleg, m'ha tocat documentar en l'època de fa uns anys, des de la Conselleria d'Urbanisme, va haver un poc per requeriment de l'oposició política, que ja que el coll era centre històric, si anaven a enderrocar, que almenys es documentara bé allò que anava a enderrocar-se. Després, els darrers anys, això no està fent-se. Però documentaves aquests estils de vida. Aleshores, la casa la tombes, però deixes la part de la façana. Però en les fàbriques és molt més complex. Això per una banda. Per una altra banda, el que comentàvem, no té que fer-ho tot l'Estat, tenen que fer-ho els particulars. I els particulars hi ha que animar-los, perquè jo m'he trobat en el cas que han tingut que tombar per por a les conseqüències administratives. Tots els simolins, el conjunt de tots els simolins, jo el vaig documentar i el vaig estudiar en l'any 2010, per a la formació política d'Esquerra Unida d'aquell moment, un projecte que vam fer. Què va passar anys després, quan estava Esquerra Unida en la regidoria de Cultura i de Patrimoni Històric? Es van derrocar perquè, clar, això van adquirir moltes de les fàbriques de Tossals, el que es diuen gestores de suelo, no eren ni promotores, era gent que es dedicava a comprar per inversió. Clar, arribaven segurament requeriments, sabent de, mira, vostès tenen un edifici en males condicions, no passa la ITE, està pagant la contribució, què faig? Quina és la via més fàcil? El tombe, l'enderroque, i sent estructuralment recuperable, que ha passat en el fàbric. Entonces, el propietari es troba entre l'espasa i la paret, de dir, puc tindre un accident, puc tindre un problema, enderroque. Per una altra banda, això és un tema que el particular sovint es veu un poc una pressió per part de l'administració, lògica, per altra banda, perquè mirar per la seguretat de la gent que passa per allí, és lògic, que també l'administració ho té que demanar per a tots, i aleshores aquells prenen el pas de tombar. Això és una banda. L'altra banda, el patrimoni interior, ese que no ven des de fora, que existís, el que té màquines, el que té grafitis, el que té... Es trobem que la gent sovint, això, s'ho calla. Quan a mi m'ha passat en un sopar, una persona m'ensenya en el mòbil les fotos d'una decoració fantàstica modernista d'una residència d'ací del Coll. I dic, podria anar a fotografiar, i dic, pensar-ho, vas a posar una de Catalella, has fotut de la família que té això. Sé que després d'altres ho han fotografiat, però estic parlant d'una anècdota personal. Però això passa i la gent s'ho calla, perquè no vol tindre pressions administratives a l'hora de conservar aquest patrimoni. En canvi d'altres, el que voldrien és que s'animen i s'ajudaran a poder-ho conservar. Entonces entra, dius, vale, si ajuda el bé públic a conservar això, té que passar al bé públic, té que poder fer que la gent pugui visitar-ho, no vas arreglar-li a uno la casa. Entonces ahí ve tot un joc que hi ha que intentar, que això sí que ha faltat sovint com una espècie d'oficina que assessorara, que ajudara a que els propietaris d'aquests edificis conservaren millor, inclús que això ja s'ha fet un poc, quan algú venia una productora de cine o que volien fer un set de fotografia, venien, doncs s'han dedicat a preguntar als propietaris, vostè vol deixar-ho? Sí, acabem de lloguer, tal, i fer eficaç aquest patrimoni. Perquè després hi ha una altra part que ha sigut molt dolenta, que ha sigut l'abandonament, la gent que ha entrat a robar el ferro. Estos darrers anys han sigut dramàtics. El Coll ha perdut moltíssim del seu patrimoni, concretament hi ha un propietari que té una col·lecció de maquinària, una fàbrica del Tossal, que li va desaparèixer tota la col·lecció per a vendre-ho al ferro. Està al pont de l'estenedor de la fàbrica d'Escaló, jo tinc fotografies de com estava fa 10 anys i com està ara. Era un element d'enginyeria, segurament dissenyat per Timoteu Briet, del qual ha desaparegut tot el ferro. Només queda la celosia i troba que qualsevol dia anirem i no estarà el que era el pont, perquè és de ferro. Una llàstima. I això està sent a diari, això és una amenaça a diari. Algú es pregunta, i per què no? Això sí que pot fer un municipi, posar un poc més de vigilància, poder un poc més les coses, anar darrere de les coses, facilitar a la propietària particular que no es vegi tan obligada a enderrocar això, un poc de sensibilitat en els temes, i això jo crec que és important. Aleshores, com comentàvem, una primera part, parlant del tema administratiu, de no fer aquesta pressió, una segona part d'un major control de robatoris, de totes aquestes coses, de recolzar el propietari i això, i hi ha una tercera part que és un poc, vaig dir-ho així, divertida, i és que el turista, jo per experiència pròpia, tinc l'exemple d'una persona que ve dels Estats Units
disposta a veure fàbriques, fàbriques en ruïnes. El portes a un edifici rehabilitat d'un altre municipi, el vaig portar, un centre d'interpretació, i ja quedava molt gelat, allò no li agradava, perquè tot ja refet, gràfics, tal. En canvi, de portes, vaig portar a un molí abandonat d'un terme, que era un antic molí paperer, en tot l'encís que tenia jo de l'enderroc, de que entraves, encara estava la roda, encara estava allò, aquí va al·lucinar. És encara el mite de la ruïna d'època griega, de ruïna clàssica de quan els anglesos anaven a Grècia. Sí, i no són ruïnes. Mirats. Són ruïnes. Aleshores, què és el que s'hauria de fer? No tenim... El problema d'Alcoi també és que sempre hem fet grans projectes, que eren econòmicament sovint inviables. I ja no, si no inviables, dius, i després què fem així? Rehabilitem l'edifici, tenim tot aquest espai, i què fem? Fem res. Aleshores, estava la qüestió de consolidar la ruïna, per evitar que hi hagués perill per al visitant, però ja està. Deixa que la vegetació, si té que créixer per algun punt, que creixi. Deixa que les coses seguisquen el seu curs per consolidar la ruïna, fer l'estudi arqueològic com toca, però tindre-hi. I això és una tercera lectura que s'ha de fer del patrimoni. Sempre pensem en això d'actualitzar-ho, de reformar-ho, de fer-ho com actualment. I hi ha gent que ho ha fet en edificis del centre, el campus de la Politècnica, però pensem més bé ara en el centre de Carrer Sant Joan, un particular es va rehabilitar un antic edifici industrial, s'ha quedat fantàstic. Procurar rehabilitar, qui pugui fer-ho, però quan no hi ha una funció per a aquest edifici, consolidar la ruïna. És prou. Ara, tot això, jo dic, és prou senzill, però això tinc que ser humil, en el sentit que tot això, com sempre dic, les idees és fàcil donar-les, però posar els diners i la faena és molt més difícil. Això seria el propòsit. Jo volia posar un exemple en el tema de la rehabilitació de l'antiga fàbrica de Matarredona. Sí. És que no recordo jo l'empresa, però de Javier Gandia, que va ser... Viuda de Rafael Gandia. Viuda de Rafael Gandia, efectivament. Bueno, és que és un exemple de com quan algú té aquesta sensibilitat i té un gust i agarra uns espais que, com dèiem molt bé antes, estan molt ben construïts, doncs pot adequar-los a la indústria actual. Ara no, mira, Matarredona tenia 40 o 50 telers i ara no sé els que tindrà, segur que en tindrà 10 o 12 o una cosa així, molt menys, perquè fan 100 voltes més produccions dels que té a Matarredona, però això no està en el problema. El problema és tindre un mínim de sensibilitat per fer-ho. Em costa també que senyors estos que han rehabilitat la casa de Timoteo també tenen un projecte en una antiga fundició d'ací del Coll. Vull dir que estan fent-se coses, el Coll ha rehabilitat moltes coses i, bueno, ja heu parlat del tema de Ferrandes i Carbonell i vull tancar una llança perquè el premi que s'ha emportat aquesta rehabilitació i és que ho promovem, la candidatura es presenta, la presenta el Coll Industrial gràcies a la documentació de socios, perquè o sigui, al final ells han vingut en qualitat de professionals, jo per el Coll Industrial, però els tres som socios del Coll Industrial. I entonces en tota la informació em costa una memòria que s'ha emportat el premi d'Espanya Nostra. Espanya Nostra, que el Coll Industrial és associat, és una associació que té associacions, a més, és un referent no només espanyol, sinó internacional en recuperació de patrimoni, perquè està el Ministeri de Cultura i, a més, està la Fundació del Banc de Santander. Ells no tenen diners per fer-ho tot, perquè ja només hi ha que entrar en la web, que us convido que entreu i veureu la quantitat de projectes que tenen, però tenen una cosa molt important, que per exemple sí que tenen que gastar. Tenen una llista roja de puestos en perill de desaparició. I, clar, és el que passa, com la gent no ho sap, al final s'abandonen les coses, però des del moment en què comença algú a dir, escolta, ojo con esto, que tal, la gent, el propietari, l'administració, que li toca, a més, i estan recuperant moltes coses en eixe sentit. Entonces, eixa és un poquet de llavor del Coll Industrial. Jo tinc que reconèixer que de la meva època de director més em van passar aquests premis, perquè la rehabilitació de Ferrandes i Carbonell, que acaba així ara, no crec sols que mereixia l'Espanya Nostra, sinó l'Europa Nostra. És a dir, el premi d'Espanya Nostra és a nivell espanyol
un premi del Consell d'Europa de rehabilitació d'espais com aquests. El que passa és que estem fora de lloc per presentar-lo, perquè mentre és el d'Hispània Nostra no té límit de temps, a l'Europa Nostra només deixen presentar els projectes executats durant els tres, presentar-los després durant tres anys. Ja estem fora de plaç. Però bueno, en un moment determinat, que ja vos avisarem, perquè precisament en aquest matí estava fent la gestió, volíem veure si es podia fer coincidir en la inauguració del curs, que serà ara en octubre, oficial del campus del COI. No ha pogut ser per problemes d'agenda dels que tenen que vindre, però en algun moment vendran i faran l'entrega del premi. Entonces, què es posarà en valor, que és el que dèiem antes? És molt. Està des del tangible, l'intangible, el material, l'immaterial. Les activitats que volem fer estan en eixe camí. I insistix, per mi el principal valor no és recuperar que sigui un edifici, que d'ahir, que puguin vindre turistes industrials preocupats pel passat per fer-ho, sinó sobretot que el poble d'Alcoi ho conega, que estigui orgullós i no canviar aquest xip de casa. Pot tindre el futur que nosaltres vulguem i sobretot els joves, que la gent jove vegi el potencial, el bé que es veu en el coll, el bé que es pot viure, el potencial que té i que, si volem fer alguna cosa, hem de seguir el camí que van fer els nostres majors, que ningú va regalar res a aquesta ciutat. Perfecte. Bé, ja veieu que portem una bona estona així parlant. També volia parlar un poquet dels projectes i de les possibles solucions. Els mateixos discursos que heu fet heu anat introduint algunes de les tècniques, com per exemple la realitat virtual o els paràmetres que es deurien seguir per a aconseguir una mínima consolidació del patrimoni industrial, ja sigui en ruïnes o amb edificis en els que es facin centres d'interpretació, etc. I sí que hem d'acomiadar-nos ja. Ha sigut un autèntic plaer tindre-vos així als tres. Ahí se muntava Enrique Macià i... Ara mateix m'he oblidat el teu nom. Cosa del directe, que sí, Gabriel. Gabriel Guillem. Jo conec Enrique que... i abans li he canviat el nom. O sigui que... Gajes de l'ofici. Molt agraït de veure's els tres. No, esteu convidats a futures ocasions, no, com sempre. El plaer és el nostre. M'ho està molt a gust. Agraït de veure's els tres. I convidats que deu per a futures ocasions, com dia Enrique, que encara té moltes coses més que... contar-nos. Vostès es queden, com sempre, en la sintonia de TVA, l'única televisió de l'Alcoi al Comtat i la Foia de Castalla. Ja saben, així fem televisió de proximitat, tot el que ens interessa a aquestes comarques. Així que esperem comptar amb tots vostès en futurs espais, que ja saben que així sempre estem treballant per enllestir-los. Fins pronte, amb més clar i ras.